Sí, crec que l'expulsió dels tres diputats discurs és una bona manera de solucionar el conflicte dins del PSC. Nosaltres hem estat, òbviament, valorant i sense tenir coneixement directe del que pot passar o del que passarà. No? Simplement, des d'aquest punt de vista, internament, doncs, el que han pogut reflexar els mitjans de comunicació i les manifestacions que també per diferents líders, en aquest cas del PSC. No? I no voldríem entrar a valorar doncs, aquesta qüestió perquè crec que realment és una qüestió interna en la qual nosaltres no hi tenim ni res a fer ni res a dir. El que sí que fem, com ho he dit abans, és una apel·lació al que és el PSC com a partit, independentment de les persones, sinó com a força política transcendent a Catalunya durant molts anys, que ha tingut aquest rol i aquest paper rellevant al nostre país, i per tant que esperem i desitgem que la torni a tenir. La manera, les persones i les formes en què el PSC pugui voler tornar a tenir o segueixi tenint aquest rol en el nostre país, en la nostra societat, dependrà del PSC. No? Per tant, crec que no seria ni oportú ni correcte que nosaltres hem de ser a valorar aquest fet intent del partit sobre si seran expulsats o no seran expulsats, etc. El que sí que hi ha és una apel·lació doncs, al PSC com a partit de país, perquè segueixi tenint un rol important en la nostra societat de futur, al marge, com deia, de les decisions que internament es prenguin d'acord amb els seus estatuts o amb els seus plantejaments. Sí. Sí, vostè ha dit que el procés català, després d'haver perdut el PSC, no es podia permetre canvis al primer. Per què ho ha dit? És que hi ha alguna altra decepció en perspectiva? No, però en tot cas sí que això vol significar una crida també a la necessitat d'enfortir entre tots el procés a la consulta. Ja he dit abans també que nosaltres pensem que consulta no és igual a independència i que reiteradament tant el PSOE com el PP com altres formacions polítiques estan vinculant la consulta a independència. I com que això no és així, pensem que nosaltres el que hem de fer és reforçar aquest paper de Catalunya des del punt de vista de l'exercici de la democràcia i del vot lliure i legítim des del punt de vista de celebrar la consulta, el que demanem és això. I el que advertim és que, home, per nosaltres significa un afebliment aquesta actitud i aquesta votació orientada del PSC i per tant que qualsevol altra pèrdua doncs, de suport, d'actitud, de compromís amb la celebració de la consulta pot significar un afebliment molt profund que crec que el país en aquests moments ni s'ho mereix, ni s'ho pot permetre, ni hauria de ser. Però no estic parlant en concret d'alguna actitud o d'algun agent que pugui tenir una declaració en les properes hores o dies. No, simplement jo crec que aquest procés s'ha afeblit amb la manca del PSC. Sabent i visualitzant aquesta divisió interna que en aquests moments del PSC com a mínim des del punt de vista de tres diputats, un que va deixar el seu escó, tres diputats que van votar en contra del que proclamava el partit i després algunes altres persones que també han deixat la direcció del PSC, l'executiva del PSC, per no compartir la decisió que s'ha pres doncs, des d'aquest punt de vista. Per tant, crec que això, quan hi ha un procés d'aquests, jo crec que és un procés d'il·lusió, és un procés d'unitat, és un procés de complicitat. No? Quan passa això, doncs, és trist veure que aquella força que pot tenir un país doncs, no s'utilitza, no s'emple, no s'acaba d'arribar a aconseguir entre tots plegats. Per tant, si volem fer la consulta, el que hem de fer és això. Sí. En quin punt estan les negociacions per la candidatura unitària a les eleccions europees o no hi ha condició en marxa en Esquerra Republicana? Bé, vostès saben que això és un tema que no està tancat, que convindria tancar-lo doncs, el més aviat possible, en els propers dies doncs, i doncs, possible abans de les properes setmanes. Des de la Unió Democràtica estem segurs que Convergència i Unió doncs, presentarà la seva oferta política doncs, en conjunt i per tant com ha fet en les darreres comptes electorals al Parlament Europeu, a les eleccions europees, i en aquest sentit doncs, home, també coneixem les declaracions que s'han fet recentment, ahir si no m'equivoco per part del candidat d'Esquerra Republicana, el senyor Terricarres, que deia que preferís que Esquerra Republicana i Convergència i Unió es presentessin per separat a les eleccions europees per evitar tensions entre o amb Iniciativa per Catalunya i la CUP. Per tant, aquí doncs, també no és una decisió ni tan sols només de la Unió Democràtica, sinó que hi ha doncs, la de Convergència, la d'Unió, la de Convergència i Unió, i després la d'Esquerra, i crec que la d'Esquerra, amb aquestes declaracions del secretari Terricarres, deixa ben clar quin és el seu posicionament i quina és la seva orientació en aquest sentit. En aquest sentit, la posició que preferia la Unió Democràtica és conservar
candidatures que haurien d'haver sigut tradicionals a Europa i compartir algun punt del programa amb els partits que estiguin a favor del dret a decidir? Nosaltres ho hem dit, el president del Consell Nacional, si no m'equivoco, en Ramon Espadaler, va ser, si no el primer, doncs dels primers a manifestar la seva conformitat en nom d'Unió Democràtica a que fos possible, si més no, el compartir un determinat programa electoral, un determinat sentit i un determinat acotament des del punt de vista de la celebració d'aquestes eleccions europees. No? I per tant, en aquest sentit, nosaltres no tindríem cap tipus d'inconvenient en fer possible que hi hagi un programa electoral en el qual alguns aspectes poguessin ser compartits per altres forces polítiques catalanes que no necessàriament anessin a la mateixa llista electoral. Després de la seva carta del divendres, el senyor Durany em deia que, en referència a la seva continuïtat com a líder del partit, estaria a l'altura de la regeneració democràtica que vostè ara parlava del congrés extraordinari que es fa el mes de febrer. Això vol dir que podria ser que el mandat de Durant no durés tot el mandat que va aconseguir el passat congrés de Sitges? El senyor Durant és una persona que ha estat durant tota la seva vida compromès amb la democràcia, amb la transparència i amb aquesta capacitat de la societat de demanar doncs, aquest compromís polític. No? I en aquest sentit, no li estranya que li contestaré, doncs aquestes reflexions els hi ha de preguntar a ell, perquè vostè sap que ell cada divendres fa les seves reflexions en la carta web, que són reflexions polítiques, i en aquest cas aquesta reflexió personal doncs, li haurà de preguntar a ell. Ell en aquests moments ostenta la presidència del Comitè de Govern, que és la màxima representació executiva del que és el partit, i està compromès en aquests moments com el que més, i fins al final doncs, en aquesta etapa. No? I per tant, a partir d'aquí, si ell té altres intencions, doncs li haurà de preguntar bé, en tot cas, són les manifestacions que ell fa en aquest marc de la carta web semanal que vostès coneixen perfectament i habitualment. Sí. Quina és la posició d'Unió respecte al projecte de llei d'avortament? Bé, sobre aquesta qüestió vostès saben que nosaltres encara no coneixem el text definitiu que el govern de l'Estat haurà de presentar a les Corts Generals per la seva tramitació. I nosaltres, per tant, reservem l'opinió fins que el govern s'aclareixi entre ell mateix, perquè vostè sap també que hi ha moltes discrepàncies internes i moltes tensions des del punt de vista de quin és el contingut final que el govern aprovarà. Per tant, nosaltres ens esperarem a pronunciar-nos fins que coneguem, fins que el govern s'hagi aclarit i fins que coneguem el text que es presenti finalment a les Corts Generals per la seva tramitació. Al marge però dels continguts sí que voldria fer una reflexió. No? Tant el PP com el PSOE tracten el tema de la dona o de la vida a cop d'interessos electorals. I això no és bo. Tractar a cop d'interessos electorals el tema de la dona i el tema de la vida em sembla que és una irresponsabilitat i evidentment no ajuda gens a tenir un debat seriós sobre aquesta qüestió. Si el PP no s'han posat ni tan sols d'acord entre ells, nosaltres no crec que hem de tenir cap pronunciament més enllà del que vostès coneixen d'Unió Democràtica de sempre. Nosaltres som partidaris del dret a la vida i defensem la vida, per tant estem aquí. Vull recordar que nosaltres vam presentar recurs d'inconstitucionalitat, perdó, recurs a esmena a la totalitat en el projecte de llei que va presentar el Rodríguez Zapatero, el senyor PP, i per tant nosaltres estem aquí fins que tinguem el coneixement de quin és el text definitiu que entrarà a les Corts, nosaltres no ens pronunciarem. Permetrà que li conti per unes declaracions que ha fet durant el senyor Durant aquest cap de setmana, per si me les pot contextualitzar, perquè les ha fet des de Xile, en una entrevista amb les declaracions d'emergència, diu que emplaça els presidents Mas i Rajoy a deixar d'acusar-se mútuament i asseure's i a dialogar sobre el futur polític de Catalunya. No sé si s'està posant en el mateix nivell el senyor Mas o el senyor Rajoy, si no. Bé, vostès saben que el senyor Durant i el senyor Mas han compartit el procés perquè s'ha fet així doncs, des de l'inici, des del punt de vista de que nosaltres a Catalunya el que volem és que hi hagi la celebració d'una consulta, que aquesta consulta tingui l'emparament legal i que aquesta consulta estigui feta, validada, recolzada per la majoria de forces parlamentàries i a més per la majoria de ciutadans de Catalunya. I en aquest sentit, tots els passos que s'han donat des del punt de vista del govern i també des del punt de vista dels partits, vostès saben que han set doncs, en aquesta direcció i de comú acord en el que és el senyor Mas, el senyor Durant, com a representant de Convergència Democràtica i de la Democràtica com a dirigents de Convergència Unió. Ara hi ha una constatació que és evident. Qui no ha mogut fitxa,
qui no ha volgut entrar ni ha parlat tan sols sobre això és el senyor Rajoy. Per tant, el senyor Duran, acollint-se doncs, a aquest pacte amb el senyor Artur Mas des del punt de vista de l'actitud i dels passos que s'han donat des de Catalunya, crec que el que fa, i ho ha fet moltes vegades, fins i tot des de la parlamentària, és aquest emplaçament al senyor Rajoy perquè se segui una cadira per parlar, perquè del senyor Rajoy només coneixem una paraula, que és no. I ara el PSOE també, utilitzant això com a argument, segueix dient el mateix, no. I bueno, la senyora Valenciano afegeix com una casa. El senyor Rajoy encara no ho ha dit, però la senyora Valenciano diu no, com, no com una casa. I el senyor Rajoy és no, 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 no. Doncs jo crec que com a mínim valdria la pena que el president de l'Estat s'assegués en una taula perquè si més no justificar el seu no, si és que el té. Alguna cosa més? Doncs moltes gràcies. Gràcies.